Les terres de Mestral són de mar i muntanya, el bo i millor de les platges i la costa mediterrània i unes serres sorprenents que són plenes de llegendes, camins, vies ferrades, petits pobles d'interior que conserven l'essència d'una ruralitat ben viva, unes serres imponents, de gran força i caràcter, excepcionals miradors de terra endins i balcons al mar. Des del Castellet de Banyoles, passant pels Dips, fins a arribar als Pirates de l'Illot del Torn. Platges amb personalitat pròpia, amb els boscos i les muntanyes a tocar, que conviden a passejar relaxats, fer senderisme arran de costa i gaudir de manera única de la tranquil·litat de la mar Mediterrània, on la cuina troba l'equilibri perfecte entre la mar i la muntanya. Les terres de Mestral són l'essència de la Mediterrània.